Amb productes locals, aquí al poble doncs, tenim una granja de conills i el que, amb productes locals el que fem és un plat que es diu cruixent de conill. De fet, fins ara doncs, el que tots coneixem el conill és bàsicament perquè és un conill fet a la brasa, en aquest cas és un conill rebossat, no explicaré gaire més perquè és on hi ha el secret d'aquest plat i òbviament doncs, està cuinat també o elaborat amb oli d'aquí del Moster. I com no, quan parlem d'aromes del Moster, són herbes que també doncs, se troben aquí al nostre terme municipal i això fa que tingui un gust peculiar. Diria que qui vingui a tastar-lo no haurà tastat mai una cosa semblant. Per tant, doncs, sí que faig una crida doncs, a la gent que ens vingui a veure doncs, per tastar doncs, aquesta novetat del plat, que és un plat que realment val la pena degustar, inclús se pot degustar amb els dits, no cal ni forquilla ni ganivet, sinó que inclús amb els mateixos dits se pot tastar i realment doncs, és curiós, doncs, els que ja ho hem tastat doncs, hem tingut aquest privilegi de poder doncs, tastar aquest plat. Molt bé.